Bon dia, senyors passatgers. El nostre viatge està a punt de començar. Si us plau, agafin les bosses, col·loquin el seu cos en posició vertical i preparin el seu ritme caribenyo. L'autobús amb destí a la Ruca està preparat per sortir. Moltes gràcies i molt bon viatge. El destí que em porta fer aquesta volta, tota l'empenta per tirar endavant. Només necessito que em donis la mà, que et sentis molt lliure, viurem cada instant. El camí comença, no se n'anirem, però amb les estrelles ens guiarem. Acompanya, no estem ni a Alemanya. Don't you understand me? I love you, my friend. Agafem la guitarra i unim els companys. Oblidem els problemes i pensem a l'instant. Fes-te una foto, penja-la a l'Instagram. Quan sortirem tots cantant. La rucantú, la rucantú.